L'Institut Geològic de Catalunya, en col·laboració amb els propietaris de les vinyes de la subzona Pallars, està instal·lant aquests dies unes sondes que donaran dades de la temperatura i la humitat del sòl, fet que ajudarà a conèixer més les característiques de la terra i millorar la qualitat dels vins que es fan a la zona. Pel viticultor és fonamental saber els índexs d'humitat que hi ha a les arrels. I també sapiguer la temperatura que hi ha a les arrels. De la temperatura que tinguin les arrels sabrem més o menys la data de brotació del cep i amb la quantitat d'humitat que tingui sabrem el creixement que tindrà aquell cep. Una falta d'humitat implica una falta de creixement i un excés d'humitat implica un excés de creixement. Per nosaltres és fonamental saber l'evolució que tindrà el cep a mesos o a dies. Les sondes estan col·locades sota terra però disposaran d'una connexió exterior on els propietaris podran connectar els ordinadors i descarregar les dades amb la periodicitat que elegeixin. S'extrauran dades d'humitat del sol a tres fondàries diferents, amb la qual veurem com a partir de dades de pluja es va movent la humitat al terra, i després la dada de temperatura 50 centímetres, que és com la dada oficial de temperatura del sol. Les sondes són electromagnètiques i calculen la humitat que hi ha al voltant amb un volum d'un litre. De moment es col·loquen un total de 10 sondes, però la idea és que més endavant se'n distribueixin més pels cultius d'ametllers i cereal del Pallars Jussà perquè abraci diferents tipus de sol. La distribució de les sondes ha tingut en compte els diferents tipus de sols. La conca de Tremp és molt rica i molt variada amb temes de sols, amb temes de sols diferents, i aleshores bueno, s'han identificat les vinyes que hi ha aquí a la conca de Tremp amb sòls diferents i que siguin representatius de la conca. El que no s'ha fet és repetir un tipus de sòl. Els resultats obtinguts també serviran a l'Institut Geològic per conèixer més a fons les propietats dels sòls pallaresos.